Al plantejar-nos el disseny de l'exposició ens va anar molt bé aquestes tres facetes que té Feliu Elies, la de dibuixant, la de pintor i la de crític d'art. I això ja ho vàrem fer servir com a una eina de disseny. Com que és un sol personatge, no hem fet sales tancades, hem fet com que fluïguessin aquestes tres personalitats en paral·lel. D'alguna manera això també ho hem utilitzat amb els colors de l'exposició. I treballem amb un vermell que ens recorda les tintes dels títols dels diaris, un color més suau, el beix, que és un color que fa de suport a tota la pintura, el color marró que el fem servir quan estàs en una habitació escrivint i reflexionant sobre una cosa, ens semblava que donava aquesta atmosfera una mica més tancada. En quant a aspectes de l'exposició que hem anat treballant, també ens ajuda molt parlar amb els conservadors per fer els suports que a vegades apareixen, encara que tot està molt calculat i els mitjans informàtics ens permeten preveure el que passarà. Durant el muntatge de l'exposició, la col·laboració de les persones que tenen cura de que les peces es mantinguin amb els anys també ens ajuden a crear maneres de col·locar les peces i de crear interrelacions. Intentem que sigui també inclusiva, perquè quan la fem pensem una mica en tothom, amb les persones que ho visiten, amb les persones que la guarden, amb les persones que la netegen, i d'alguna manera una exposició és algo tan ampli que quan la vas dissenyant has de pensar tot el que passarà, com ho muntarem i com hi passejarà la gent, que vindrà en grups, vindrà sol, i totes aquestes coses ens ajuden molt també a pensar en el disseny. Un aspecte interessant, ens ho han pres des del principi bastant seriosament, és el de reciclar i aprofitar donant una vida nova, totalment desconeguda, però mirant les mesures dels taulers que teníem, les mesures de vitrines, suports, i d'alguna manera tornar-los a donar una vida gaudint d'aquests elements que ja existien sense tenir que fer una creació nova d'elements en la majoria dels elements expositius.